Bueno, aquesta cançó que farem ara, en Víctor està prenent ara el ritme, mentrestant ja us explico de què va, és una recepta, és un romesco de peix i necessitem que el pizzero deixi de treballar per uns moments. Senyor Rata, pizzero! Senyor pizzero, necessitaríem que deixis de treballar un rato, si pots. Ja parlarem amb el teu jefe i això. Però... és un moment ideal, no? Si arriba el Juan, digueu-li que l'hem reptat un moment. Un peix, un rap, no es pot cuinar sense un rapero. Aquí el Rata ara us ho explicarà. No ho havia d'explicar la part melancòlica, nostàlgica, passada per aigua, i en Fran comença així de bé. Yo, tremendamente, ¿vale?
ara mira la lluna i agafa els raps, germans. Ja pots tornar a treballar, va.